permeten, començaré com es feia abans en aquells cursos de Bíblia que quan érem joves alguns havíem fet, que era començant llegint una lectura i després fent comentaris sobre la lectura. És una petita broma, un petit text d'un llibre molt recomanable que es diu Si és dolent, t'ho recomano, i subtitulat Com la cultura de masses ens fa més intel·ligents. I el que fa és imaginar què dirien els pedagogs i els mestres si en lloc de que l'ordre hagués estat començar pel llibre i després hagués arribat al videojoc, primer hagués vingut el videojoc i després el llibre. Els nostres pedagogs haurien dit coses com aquesta. Llegir llibres esmorteeix de forma crònica els nostres sentits. Contràriament a l'antiga tradició de jugar als videojocs, la qual submergeix el nen en un món viu, tridimensional, ple d'imatges canviants i atmosferes musicals diferents pels quals pot navegar i que pot controlar a partir de complexos moviments musculars, els llibres són només una estèril tirallonga de paraules en una plana. Quan llegim només s'activa una petita porció del cervell destinada a processar la llengua escrita, mentre que els videojocs exciten tota la zona dels còrtex sensorials i motors. Els llibres són terriblement isoladors. Mentre que durant molts anys els videojocs han estimulat els joves a establir complexes relacions socials amb els seus companys, modelant i explorant mons de forma conjunta, els llibres obliguen el nen a aïllar-se en un racó silenciós i el priven de qualsevol interacció amb els altres nens. Aquestes noves biblioteques que han aparegut en els darrers anys per tal de facilitar les activitats relacionades amb la lectura ofereixen un panorama esfereïdor. Dotzenes de nens, habitualment tan vius i socialment interactius, asseguts, sols, en cubicles, llegint en silenci sense fer cas dels altres companys. I continuaria, no el llegeixo tot, naturalment tot l'article, però continua dient, però potser la propietat més perillosa d'aquests llibres és que segueixen una història fixa i lineal. No pots controlar de cap manera el seu desenvolupament narratiu, simplement t'asseus i deixes que et dictin una història. A aquells que heu estat educats en les narratives interactives, aquesta característica us pot semblar sorprenent. Per quin estrany motiu voldria algú embarcar-se en una aventura totalment orquestrada per una altra persona? Però la generació d'avui emprèn aquesta mena d'aventures milers de cops al dia. Fins aquí la lectura de Steven Johnson. Jo sé que si algun públic podia tenir en aquest país, diguem, que no fos mediafòbic, que fos mediafílic, probablement és el que tenim avui assegut en aquestes butaques. Però la veritat és que el nostre món acadèmic, el nostre món escolar, el nostre món intel·lectual és, diguem, tradicionalment i majoritàriament mediafòbic. I és per això que m'agradaria, que he utilitzat aquesta ironia, aquesta mena de broma estilística, però que m'agradaria centrar, focalitzar el que diré aquesta tarda amb tres idees. Una, m'agradaria fer, ni que fos amb la brevetat que exigeix el temps que tinc, fer una breu crítica a aquesta cultura mediafòbica que és especialment forta en el món educatiu i explicar-ne perquè a mi em sembla que es produeix aquesta mena de reacció. Després, fer notar que, o almenys defensar la idea, que com més llenguatges es dominen, més competències cognitives es tenen. I finalment, fer també una observació, una mena de cautela final, perquè pensant això que el públic pot ser, o que entre el públic hi poden haver persones especialment mediafíliques,
també posar algun fre, alguna precaució als excessos que pugui produir l'entusiasme davant de les noves tecnologies i els canvis que anuncien. Sobre la primera qüestió, la crítica a la mediafòbia. La veritat és que en els nostres entorns intel·lectuals i acadèmics, com deia, el que predomina és les actituds i les desconfiances, les actituds reticents i les desconfiances davant de qualsevol nova tecnologia. Primer va ser, almenys en el nostre tempo cultural, va ser la televisió, que ha acabat sent o va acabar sent. Ara ja gairebé n'hem de parlar en passat perquè ja és una tecnologia que s'està fent vella i que els nostres joves ja gairebé, encara hi tenen alguna relació, però cada vegada menys. Però sí que va arribar un moment, fa 10, 15, 20 anys, que a la televisió li vam acabar atribuint pràcticament la culpa de tot. Tenia la culpa de l'empobriment del llenguatge dels nostres joves, tenia la culpa de les promiscuitats sexuals, tenia culpa de la secularització religiosa, tenia la culpa dels nivells de violència que hi havia al carrer. És a dir, la televisió era la portadora de tots els mals imaginats i imaginables. I després de la televisió van venir els ordinadors, que van tornar a ser una amenaça en la bona convivència domèstica, i després van arribar els videojocs, que això ja era terrible, i en aquests moments estem tots discutint i barallant-nos amb els mòbils intel·ligents, amb els smartphones. Per preparar la sessió d'avui, només fent una petita excursió per internet, poden trobar centenars de textos, d'informes sobre si els mòbils s'haurien de prohibir a les escoles, quins són els avantatges de l'utilització dels mòbils a les escoles, quins són els avantatges i les pegues, perquè hi ha de tot, de l'utilització dels mòbils entre els adolescents, llocs on han estat prohibits, escoles on han estat prohibits, escoles on han estat promocionats, informes sobre comportaments disciplinaris a les escoles escoceses. Per exemple, hi ha un informe del 2012, un informe oficial sobre comportament dels joves a l'escola. Es veu que el van fent cada any, aquesta anàlisi sobre l'evolució del comportament, on s'analitza, entre altres coses, i en 4 pàgines, analitzar quin és l'impacte dels mòbils en els comportaments, en els mals comportaments o en els problemes de disciplina. Escoles que de manera més intel·ligent el que fan és simplement fer regles, imposar o proposar regles públiques per la mateixa escola o pel mateix país de com utilitzar els mòbils a l'escola. És l'últim element, diríem, que s'ha afegit en aquesta lògica mediafòbica. Dit molt breu, per què ha passat això? I sense ara voler recórrer a cites d'autoritat que podrien ajudar a tenir, a demostrar o a mostrar amb més convicció el que estic dient. Doncs fonamentalment perquè aquestes noves tecnologies el que han fet cada vegada que n'ha aparegut una de nova és qüestionar les jerarquies que teníem, les jerarquies tradicionals que teníem establertes en els nostres mons professionals. Si nosaltres érem els amos en el domini del llenguatge oral o de l'escriptura, l'aparició d'aquestes noves tecnologies ens desbancava, ens deixava fora de joc. Eren llenguatges que no eren de la nostra competència i que els percebíem com a competidors directes. Teníem l'impressió que els nostres joves, els nostres nens i nenes, quedaven seduïts per aquestes noves formes de llenguatge que nosaltres amb prou feines en teníem. Jo això ho he viscut, experiencialment amb els meus propis fills. Me'n recordo quan els meus fills van començar a veure el Bola de Drac, jo no entenia res i amb ells els agradava molt. I jo pensava, no sé ni qui és el bo ni qui és el dolent, és a dir, no entenia, ni veia exactament, ni entenia la història. I ho demanava als meus fills, però què passa, pare, calla, que no ens ho deixes veure, que no ho entens. Ens vam posar tots tan nerviosos en aquest país que vam aconseguir que TV3 prohibís Bola de Drac en horari escolar, no fos cas
que això produís no sé quines conseqüències nefastes en els nostres joves. Naturalment, si ara anem pel carrer i volem distingir entre els joves que quan eren petits van veure Bola de Drac dels que no van veure Bola de Drac, dubto que sabéssim notar cap diferència, és a dir, realment no tenia cap importància. Després del Bola de Drac va venir el Pressing Catch i després del Pressing Catch va venir el Xin-Chan i cada vegada hem tingut algun adversari que ens ha semblat que ens enfonsava la nostra autoritat o la nostra jerarquia. Uns trencaments de jerarquies, uns trencaments dels espais de confortabilitat en el nostre treball que hem interpretat, jo crec que equivocadament, com a indisciplina, com a perill, com a amenaça, com a retrocés. És dramàtic des del meu punt de vista, però ja sé que amb això he perdut la batalla, fa gairebé 20 anys, 15-20 anys que insisteixo, la batalla perduda meva en fer veure que no és raonable plantejar els problemes educatius en termes de crisi de valors, com si hi haguessin retrocessos. No retrocedim, no és veritat que hi hagi retrocessos. Tinc una col·lecció de fitxes que he fet servir fins a l'extenuació amb textos de 3.000 anys enrere, de 3.700 anys enrere, de 2.000 anys enrere, on es diu exactament el mateix que estem dient nosaltres sobre els joves que ara no s'esforcen, que són despreocupats, que ara ja no tracten bé els seus pares, que són uns tirans, que menyspreen els mestres. Ho podem trobar al llarg de tota la història de la humanitat. No hi ha novetat, no hi ha hagut novetat. Estem davant d'un fet que hauríem d'analitzar, hauríem d'haver analitzat d'una altra manera i, entretant, hem perdut, des del meu punt de vista, el temps amb totes aquestes retòriques de la crisi de valors. Des del meu punt de vista, el que sí que és veritat és que amb la ruptura de les jerarquies tradicionals que podíem establir els professionals de l'educació a partir dels llenguatges que nosaltres sí que dominàvem i que eren els que ens sentíem més confortablement situats, el que apareixien junt amb aquestes noves tecnologies no eren només nous llenguatges, sinó sobretot noves formes de relació. I és aquí on la jerarquia en aquest domini del llenguatge encara es feia més feble, perquè al davant nostre apareixien no només noves habilitats, sinó que apareixien formes de relació, que és el que passa ara de manera molt clara amb les xarxes i els smartphones, amb els mòbils intel·ligents, apareixen noves formes de relació que globalment la societat encara no hem domesticat, és a dir, encara se'ns menja l'ús del mòbil perquè amb el mòbil hi venen unes instruccions molt complicades de caràcter tecnològic, però no hi venen unes instruccions de caràcter moral, no hem assimilat encara uns usos sobre què és el que és raonable o com és raonable fer servir aquests instruments en situacions socials, abans en parlàvem abans d'entrar aquí, i per tant, tot aquest establiment de noves formes de control, de relació, se'ns escapen dels dits. I vivim, a més, tant aquesta crítica a la televisió, la crítica als videojocs, la crítica als mòbils, a més, els educadors, jo crec, si em permeten un exercici com a mínim d'autocrítica, ja no els vull comprometre amb aquesta crítica, però com a mínim en el meu cas crec que encara es fa més dramàtica perquè és una crítica que la vivim de manera contradictòria, perquè nosaltres mateixos som consumidors de mòbils, som consumidors de televisió, no diré compulsius, però som consumidors de totes aquestes tecnologies que professionalment les percebem com a enemics, com a adversaris, però que en canvi ens fan la vida fàcil i tots acabem fent-les servir. Al vespre tots ens acabem posant poc o molt davant de la televisió. Primera conclusió sobre aquest primer punt és que, des del meu punt de vista, l'actitud intel·ligent, l'actitud que, d'altra banda, és la que s'acaba imposant, amb més o menys remugant o no remugant, amb més o menys capacitat d'incorporació, d'integració o no, és el fet que hem d'acabar incorporant o que cal acabar incorporant aquestes noves tecnologies, aquests nous llenguatges a les lògiques educatives. No té cap sentit prohibir-les, no té cap sentit
entendre-les només com a amenaça, sinó que n'hem de comprendre, abans de jutjar, hauríem de fer una anàlisi o un esforç per comprendre el seu paper social, el fet que el mòbil hagi sigut un instrument que s'hagi extès, que arribi al 90 i pico % de la població en pocs anys, és la tecnologia que més ràpidament s'ha imposat, malgrat els costos que té, els preus, el que s'ha de pagar cada final de mes. Que això hagi passat no pot ser només el resultat d'una estratègia perversa del mercat per veure si ens col·locava mòbils. És que realment són molt útils, és que van molt bé i, per tant, quines ganes de posar-s'hi d'esquena quan el que hem de fer precisament és incorporar-les, comprenent-ne, com dic, el paper social i incorporant-los positivament, sabent-los domesticar i sabent-los incorporar en les nostres pròpies estratègies educatives. La segona qüestió de la que volia parlar també breument, queden poc més de 5 minuts, a veure, històricament també es pot comprovar com cada vegada que han aparegut nous llenguatges, noves tecnologies, i hem reaccionat de manera negativa, i hem reaccionat tement que posessin en qüestió, perquè de fet posaven en qüestió les nostres jerarquies tradicionals. L'aparició del llibre, que ara ens sembla un instrument tan important, va provocar un cisma. No va ser que un dia Gutenberg es va inventar l'impremta i vam dir «ostres, que bé, ara tothom podrà llegir». No, això va provocar un cisma perquè la gent, un sector com a mínim del món europeu va dir «ostres, ara tothom podrà llegir». Tothom podrà llegir directament la Bíblia sense tenir intèrprets. I això va provocar un cisma que encara l'arrosseguem. És a dir, l'arribada del llibre, ara ens fa gràcia el llibre, però quan va arribar va ser percebut com una amenaça, i de fet ho va ser a les jerarquies del moment. Però de la mateixa manera que l'impremta i el llibre va ser vist en el seu moment com una amenaça, ho han anat sent totes les noves tecnologies. Tinc un text deliciós de l'any 40, del 1940, d'una autoritat política del moment que escrivia el següent. Deia, coinciden las opiniones más autorizadas en calificar de inadecuado y perjudicial para los niños el espectáculo cinematográfico. Los médicos especialistas han señalado el daño siempre grande y en algunos casos irreparable que el cine produce en el débil y fácilmente excitable organismo infantil, principalmente en el órgano visual y en el sistema nervioso. I continuava, era el vicepresident del Ministeri de Justícia, un senyor de nom català, Mariano Puigdollers, no voldria pensar que ara estic ofenent a la família de ningú que sigui per aquí, però al final tots ens acabem trobant. I seguia l'informe del vicepresident del Ministeri de Justícia. Deia, los informes de los tribunales titulares de menores, contestando a la circular del Consejo Superior sobre la influencia del cinematógrafo en la delincuencia infantil, son tan concluyentes que no permiten albergar duda alguna sobre el particular. I després es dediquen a donar estadístiques de fins a quin punt hi ha tipologies de nens que han anat molt al cinema, que són els que sobretot estan en els centres tutelars de menors i en les presons. I es comprova que, ara podríem dir allò, hi ha 3 categories, els asiduos espectadores, que aquests ja va molt malament, però n'hi ha uns altres que són els que amb el cinema tenen verdadero vicio, que en el Tribunal de Sevilla els delinqüents que tenien verdadero vicio anar al cinema ja eren el 50%, i llavors hi havia la tercera categoria, que era la pitjor de totes, que eren els de la influència perniciosa determinante. Tot un al·legat que acabava naturalment justificant la censura en el cinema per explicar com tots els metges del moment, els psiquiatres, explicaven fins a quin punt el cinema era un drama per a l'educació dels nostres nens i nenes. I qui no ha llegit el famós llibre El divertim-nos fins a morir del Postman, on lliga la televisió
amb aquestes utopies orwellianes del 1984 o del món feliç del Huxley i com explica com la televisió, de fet, comportarà l'empobriment mental de tots plegats, o pamflets com el del Giovanni Sartori, l'Homo Videns, que és un altre llibre de gran èxit entre el món intel·lectual, perquè també ens explica com la televisió, de fet, és el final, representa el final de la democràcia i de l'autonomia personal. En definitiva, sobre aquesta segona qüestió, jo crec que es pot afirmar que hi ha proves, que hi ha maneres, amb temps, de posar-ho damunt la taula, que televisió, internet, les xarxes afegeixen, no resten, no treuen res, afegeixen simplement més complexitat al nostre món i, per tant, ens exigeixen més competències cognitives. S'han fet proves, hi ha estudis ben fets en els que mostren com, o gairebé mostren, perquè això sempre s'ha de dir el gairebé per ser prudent, com al llarg del segle XX el que explica els progressos enormes que hi ha hagut en la intel·ligència, en els quocients d'intel·ligència dels individus, han estat precisament aquests mitjans de comunicació de masses. I com desenvolupa la intel·ligència, la complexitat, les habilitats cognitives, a l'haver passat de veure, si em permeten l'exemple, s'ha de ser gran com jo per poder-ho dir, des dels que veien Bonanza, aquelles històries planes, que només passava una cosa amb 3 personatges i que tot venia una cosa perfectament al darrere l'altra i, per tant, era com si llegissis un llibre posat en cinema, a les dificultats avui dia de poder seguir aquests episodis de les noves sèries on simultàniament hi ha 6 o 7 històries que circulen per la sèrie que t'obliguen permanentment a anar saltant d'una història o una altra, saltant el temps amb flashbacks, amb una complexitat que naturalment els nostres avis es posen al davant i no entenen res de res, però que en canvi les nostres criatures ho entenen perfectament perquè han desenvolupat una capacitat cognitiva extraordinària, són capaços de moure's amb una intel·ligència enorme per tots aquests llenguatges tan complexos. I això ho ha fet fonamentalment la cultura de masses, ni que la tinguem tan castigada, ho ha fet la cultura de masses acompanyada d'aquestes noves tecnologies. El fet, per tant, és que totes aquestes noves tecnologies, tots aquests nous mitjans, incrementen les competències cognitives, impliquen la reincorporació i la reincorporació activa de vells llenguatges. Jo encara havia sentit a dir allò de s'està perdent la tradició oral i la televisió l'ha tornat a posar en circulació, o com dèiem, la gent ja no escriu cartes, i ara la gent s'escriu més missatges per minut del que mai podia haver escrit cap soldat a la seva nòvia mentre feia la mili. És a dir, mai no ens havíem escrit tant, mai no hi havia hagut aquest nivell d'intercanvi d'escriptura que hi ha en aquests moments, amb totes les seves complexitats i amb totes les seves intel·ligències, els diferents registres, amb una capacitat també de dominar-los de manera extraordinària. Finalment, deia, una última consideració també per posar unes certes cauteles a l'entusiasme que jo mateix puc haver mostrat i si algú el considera excessiu. A mi, totes les dades, tot el que he vist, tot el que conec, em porta, com hauran pogut comprovar, a veure amb molta benevolència el que és la incorporació de les noves tecnologies i dels nous llenguatges a l'escola. Jo crec que l'escola no pot viure d'esquena a les novetats, al que està passant. No pot ser una mena de refugi, una mena de trinxera per protegir-nos del que pugui venir. No pot ser que l'escola estigui mal parlant del món en el qual els nostres nois i noies hauran de viure. I no penso només en les noves tecnologies, sinó en moltes altres coses. Els hem d'ensenyar a viure en el món que tenen, no en una mena de món que no tindran mai. No els podem fer individus permanentment insatisfets, si em permeten la ironia o la broma, no podem fer criatures antisistema, perquè les criatures hauran de viure en el sistema. I en tot cas els hem d'ajudar a combatre el sistema o a plantar-hi cara o a utilitzar-lo amb intel·ligència, però no a ignorar-lo, no coneixen
els llenguatges, les lògiques, perquè hi puguin actuar amb la màxima habilitat. Però això amb 3 condicions, que és amb el que acabo la meva exposició. Primera, això no ho podem fer, i amb aquesta incorporació, aquesta domesticació de les noves tecnologies i dels processos que porten afegits, no ho podem fer sense la competència del professorat i la confiança de l'administració. És a dir, el que no pot ser és que ho vulguem fer i que nosaltres mateixos ho sentim com una amenaça perquè nosaltres no ho dominem. O nosaltres ens hi sentim, els educadors ens hi sentim confortables, ho sabem utilitzar o no ho sabrem transmetre, no ho sabrem posar en pràctica tal com cal. És a dir, això implica canvis de mentalitat, implica canvis de percepció de la realitat, implica, per començar, una gran confiança en nosaltres mateixos i també una gran confiança en el futur. I una escola que desconfiï de la societat en la que viu, del futur que vindrà, i que estigui atemorida respecte de les pròpies possibilitats, és una escola que tindrà moltes dificultats per incorporar totes aquestes noves habilitats, tots aquests nous llenguatges. En segon lloc, cal no confondre el que són les noves tecnologies amb els mateixos processos. Efectivament, hi ha noves tecnologies que permeten processos nous, però també permeten l'actualització, el mantenir la motivació en relació a processos anteriors, diguem, en el manteniment, en el canvi, en l'utilització d'aquestes noves tecnologies per mantenir el que han estat processos anteriors, i en tot cas hem de saber distingir entre el que és el mitjà i el que és la finalitat, que no sempre passa. I en tercer lloc, jo crec que cal no oblidar els continguts que volem transmetre, que volem proposar, no només els processos, a través d'aquestes noves tecnologies i d'aquestes noves habilitats, d'aquestes noves capacitats cognitives. Uns continguts que han de donar lloc a allò que abans en dèiem la cultura general, entesa, com l'altre dia explicava molt bé el professor Gregorio Luri, amb un magnífic article al diari Ara, entesa aquesta cultura general com a cultura comuna. Ell deia: podem definir la cultura comuna com el saber que permet a un ciutadà dialogar diacrònicament amb la seva tradició i moure's sincrònicament amb seguretat i confiança més enllà dels límits de la seva tribu. És, per exemple, el saber que ens permet emprar amb rigor un cercador d'internet i disposar de criteris per ordenar críticament el que hi hem trobat. La cultura comuna, acabava dient Gregorio Luri, no és una competència personal, sinó la manifestació d'una sensibilitat col·lectiva. Per això, el seu contingut ha de ser expressió d'una voluntat política més que d'una decisió psicopedagògica. I la raó és òbvia. El preu a pagar per l'afebliment dels lligams de copertinença, que representa la pèrdua d'una cultura comuna, el preu, diu ell, és inevitablement un preu polític. I, senyores i senyors, en els temps que s'acosten, en aquest país hi ha costos que no ens els podem permetre. Moltes gràcies.